Aquesta és la imatge que es va poder veure ahir a Terrassa, als 12 punts de votació que van estar oberts de 9 del matí a 8 del vespre. Llargues cues de ciutadans que van voler participar a la consulta alternativa del 9N. En concret, a Terrassa, més de 58.000 persones van dipositar el seu vot. La jornada festiva es va desenvolupar amb molta tranquil·litat i sense cap incidència remarcable. Bona nit. L'escrutini indica que el sí-sí s'ha imposat a Terrassa amb més del 77% dels vots. Ampliem tots els detalls de la jornada d'ahir després de conèixer altres qüestions al sumari. 27 entitats han omplert dissabte la plaça Vella durant la Fira de la Salut. L'objectiu era fer visible les tasques que duen a terme durant l'any a la ciutat aquestes associacions. Aquest dissabte, el barri de Sant Pere ha acollit la Fira del Bolet per 9è any consecutiu. Un gran volum de persones s'ha acostat al Mercat del Triomf, on s'han instal·lat un ampli ventall de parades. Avui s'ha iniciat la digitalització de les dues sales del Cinema Catalunya. Aquest procés permetrà ampliar l'oferta de projeccions i també la seva qualitat. Els derbis d'hoquei d'aquest cap de setmana han tingut clar color visitant, tot i que el Triomf ha estat repartit. L'Atlètic s'ha emportat la victòria en el Clàssic després de guanyar per 0-3 la Gara. Idèntic resultat també en el derbi femení disputat a Can Sales, que ha estat per les del Pla del Bonaire. El Terrassa Futbol Club torna a reenganxar-se al playoff d'ascens. Només està a un punt després de la victòria per 1-2 al camp del Cué, al Castelldefels. Tres de cada quatre terrassencs que ahir va participar a la consulta del 9 de novembre va votar a favor de la independència, mentre que l'opció del sí no no va arribar al 12%. Finalment, només un 6% va votar no. Amb els resultats encara provisionals i amb un 96,8% escrutat, el sí-sí s'ha imposat a Terrassa amb el 77,16% dels vots. Han estat un total de 44.900 paperetes favorables a la independència de Catalunya. A molta distància, el sí no, l'opció més propera al federalisme i al confederalisme, que no arriba al 12% amb 6.882 vots. Els qui s'oposen a la independència, els vots del no, sumen 3.500 sufragis, un 6% del total. Ja molt minoritaris, els que han votat sí a la primera pregunta i en blanc la segona, amb 551 vots, un 0,95%, i les paperetes totalment en blanc, 282 vots, un 0,48%. Finalment, un 3,56% dels vots, 2.074, s'han agrupat en la categoria altres. Són majoritàriament vots amb un no a la primera pregunta i resposta a la segona, amb un sí a la primera i en blanc a la segona, o en blanc a la primera i un sí a la segona. En tot el Vallès Occidental, el sí-sí obté 199.400 vots, un 77,1%. El sí-no, 32.402 vots, un 12,5%, i el no, 12.200, un 5,5%. La categoria altres suma 9.200 vots, un 3,6%, i el sí en blanc i el totalment en blanc, que no arriben a l'1% cadascun. El municipi amb més vots favorables a la independència és Matadepera, amb més del 90% de sí-sí. Molt a prop, Ullastrell, Sant Llorenç Savall i Gallifa. A l'altra banda, Badia només té un 55% de vots sobiranistes i Barberà i Polinyà no arriben al 70%. Pel que fa als no, a Badia supera el 15% i Polinyà també està per sobre del 10%. A Gallifa, en canvi, no es va registrar ni un sol no, mentre que a Matadepera i Ullastrell aquesta opció només voreja l'1%. L'opció sí no gairebé arriba al 20% a Barberà, mentre que Sant Llorenç Savall, amb prou feines, passa del 4%. Pel que fa a xifres de participació, més de 58.000 terrassencs van anar a votar, una xifra que es traduiria en un 32% del cens, si agaféssim les persones que també podien votar a la consulta de 2011. Aquest diumenge, 58.190 terrassencs han votat en algun dels 12 punts de participació. Això representaria aproximadament un 32% del cens potencial, si agafem com a referència les 177.000 persones que a la consulta del 2011 també podien votar, que també incluïa els joves de 16 i 17 anys i els immigrants. Aquestes dades són lleugerament inferiors als últims comicis celebrats a la ciutat. Les eleccions europees
europees del maig passat, quan 71.634 ciutadans van anar a votar. En canvi, gairebé 105.000 persones van participar a les eleccions al Parlament de Catalunya el 2012, un dels comicis en els quals hi ha hagut més participació a la ciutat, el 69,97%. Similars xifres trobem a les generals de 2011 amb 101.565 vots i una mica menys a les municipals d'aquell mateix any, quan 72.618 terrassencs van dipositar el seu vot. Els comicis, que en nombre de vots són similars al 9-N, van ser el referèndum per a l'Estatut de 2006, quan van participar 67.052 persones, i el referèndum per a la Constitució Europea, que en aquesta ocasió va tenir un nombre de vots inferior a la jornada d'aquest diumenge, quedant-se en els 56.760. Els socialistes fan una lectura positiva de la participació, però asseguren que el futur del poble català passa per una propera consulta legal i acordada. El portaveu del grup municipal del PSC, Amadeu Aguado, assenyala que el president de l'Estat espanyol ha d'escoltar la voluntat dels catalans i catalanes i actuar en conseqüència. Aguado creu que Rajoy té ara tres camins: rectificar, dimitir o esperar que parlin les urnes en les properes eleccions estatals. Va haver-hi aquest diumenge una mobilització molt important i en aquest sentit doncs s'ha de constatar, no? Altra cosa després és si allò que realment volem els catalans, que és votar pel nostre futur, ahir es va complir. Pensem que no, el que hem de fer és treballar perquè això sigui possible. Sempre hem dit els socialistes que la consulta havia de ser legal i acordada. Ahir ens vam alegrar que per primera vegada el president Mas ho digués, que ara treballaria per un referèndum legal i acordat. És veritat que ahir a Catalunya va passar alguna cosa i el president d'un estat el que ha de fer és escoltar i analitzar el que va passar a Catalunya i actuar en conseqüència. I només té tres camins: rectificar amb la seva posició d'immobilisme, dimitir, o bé esperar que les eleccions vinculants estatals, les urnes, parlin en aquest sentit. Però el que no es pot fer és estar quiet. El grup municipal de Convergència i Unió valora com un èxit rotund la celebració del procés participatiu del 9-N, tant pel nivell de participació, que considera massiu, com pel civisme de voluntaris i votants i la perfecta organització. Amb tot, lamenten que l'Ajuntament de Terrassa no hagi estat més proactiu amb el procés, però la portaveu Mariona Vigués, el que cal ara és caminar junts per aconseguir la celebració d'un referèndum definitiu a l'estil d'Escòcia o al Quebec. Amb el resultat n'hem de fer un missatge potentíssim, sobretot tant a la comunitat internacional com també a l'Estat espanyol. El poble de Catalunya demostra que va fent el seu camí, un camí que és independent, que ja va fent, malgrat doncs, i el que ens vagi dient el govern espanyol. Dir que la resposta de més de 2 milions de persones és una propaganda i minimitzar-la és no entendre res o és tancar els ulls a la realitat. Valoració totalment negativa la que ha fet el grup municipal del Partit Popular de la jornada del 9-N. Consideren que s'ha incomplert la legalitat després de la prohibició del Tribunal Constitucional, que cal depurar responsabilitats i exigeixen la dimissió d'Artur Mas. Sobre els resultats, la lectura que en fan és de fracàs absolut i rotund de l'independentisme, perquè opinen que una participació del 35% no seria considerada en cap democràcia del món com a exitosa ni com a positiva. Amb aquesta situació, el que caldria, segons els populars, és tornar al camí del diàleg i del seny. La valoració positiva de la resposta dels catalans, que d'una manera majoritària, abrumadora, doncs, s'han manifestat en contra de l'independentisme i no han participat d'una farsa, d'un simulacre d'aquesta anomenada consulta, no? Per tant, en aquest sentit, la valoració positiva és que ahir, d'una manera clara, doncs, la majoria dels catalans han dit que no volen trencar amb Espanya. Diferencio la bona fe de qualsevol ciutadà que va anar a votar de la mala fe dels responsables polítics dels partits independentistes que han promogut que finalment es dugui a terme una il·legalitat.
El 9-N no es pot menysprear. Aquest és el missatge del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa sobre la jornada viscuda a Catalunya aquest diumenge. La formació considera que la gran mobilització de resposta al govern de Madrid, l'actitud i el civisme han estat prou significatius com per marcar els passos a seguir a partir d'ara cap a un referèndum vinculant i amb totes les garanties. El seu portaveu critica l'actitud del president del govern espanyol per no haver sortit ahir a fer cap valoració i espera que sàpiga captar el valor polític del procés viscut a Catalunya. La gent era conscient de que això no era una consulta, de que això no era un referèndum, de que del que el que estaven expressant eren drets democràtics, drets per la dignitat i rebuig i repulsa el procés que fins ara, doncs, el tractament que ha tingut el Partit Popular amb això. Guanya la dignitat, guanya la democràcia, guanya la defensa dels drets davant de totes aquestes hostilitats i traves que el Partit Popular ha col·locat en aquest procés. Des d'Esquerra, la força guanyadora a Terrassa a les últimes eleccions europees, la jornada d'ahir s'ha valorat com un gran dia de mobilització ciutadana i participació política a tot Catalunya i també a Terrassa. L'alcaldable republicà Isaac Albert ha remarcat a més que les votacions del 9-N s'han fet en unes condicions difícils i que tot i així la ciutadania ha respost. Albert considera que els més de 2 milions de vots expressen un mandat democràtic i que ara cal fer els següents passos del procés sobiranista. El que esperàvem era que molta gent participés i, evidentment, passar dels 2 milions de votants ens donava una certa tranquil·litat de que el procés és viu i de que no hi ha marxa enrere i de que la gent ha pres la humil decisió de seguir fent passos endavant, no? I ahir es va demostrar, no? De marcar nous objectius, i aquests nous objectius passa per aconseguir el mandat democràtic que necessitem per proclamar la independència de Catalunya. El que vam fer ahir jo crec que ens dona, pel volum de mobilització i pel volum de gent que van a votar, ens dona un mandat democràtic als partits polítics, però necessitem un mandat democràtic oficial, i això ho podem aconseguir a partir d'un referèndum oficial o podem aconseguir a partir d'unes eleccions de caràcter plebiscitari. Terrassa ha evolucionat cap a l'independentisme. Aquesta és la valoració de Margarida Boada, presidenta de l'ANC a Terrassa. Boada compara les dades del 9-N amb les de la consulta popular del 23 de gener de 2011. Ara fa gairebé 4 anys van votar 20.000 ciutadans i d'ells 18.135 es van posicionar a favor del sí a la sobirania catalana. Aquells resultats gairebé es poden multiplicar per 2,5. Des de l'Assemblea també s'apunta que arribarà un moment en què tothom s'haurà de posicionar perquè la votació serà vinculant. Que Terrassa ha evolucionat cap a l'independentisme i, a més, cal remarcar, doncs, aquesta il·lusió que veiem en la gent, l'interès que hi havia, perquè realment no era gens fàcil trobar els punts de votació, molta gent no ho sabia, i també, en fi, voldria esmentar la participació dels voluntaris de l'Assemblea, que han estat tot el dia repartits per la ciutat orientant les persones on podien anar a votar. És a dir que... I també recollint signatures per la denúncia contra el govern espanyol. No? Els que ara no han votat perquè no estan interessats en el tema o el desconeixen, hi haurà un punt que hauran de votar, perquè serà vinculant i serà un procés participatiu que proporcionarà el mandat polític que necessitem. I llavors tothom votarà. És a dir que això és una mica un assaig, però que ens mostra que anem en el bon camí. La jornada d'aquest diumenge s'ha viscut amb total normalitat des de primera hora del matí, quan s'obrien les portes dels punts de votació situats als instituts. Molts d'aquests centres ja registraven unes importants cues de ciutadans abans de la seva obertura. El civisme ha estat la nota destacada de la jornada. Normalitat i llargues cues en les primeres hores de votació del 9-N. Aquesta era la imatge que presentava l'Institut de Terrassa mitja hora abans d'obrir el col·legi electoral. A la ciutat, els 12 punts de votació han obert puntuals a les 9 del matí sense incidents i amb molta gent que ha volgut exercir el seu dret de vot per decidir sobre el futur polític de Catalunya. Una jornada històrica i emotiva per molta gent. Votaré sí, sí, per construir un país nou. Sí, sí, per al bé de tots els meus fills, els nets i tots els de casa. Sí, sí, clar. Per què? Pues perquè hem de fer un canvi. Necessitem un canvi, si no ens decidim i entre tots empenyem, no ho farem. Votaré sí, sí, i sobretot per tema sentimental, no tant econòmic, ni parlant contra ningú, sinó a favor nostre,
i per voler canviar el país i ser millors. Crec que el nostre país ja es mereix ser lliure d'alguna vegada i poder tirar endavant sense haver de donar els diners a fora, que després estan malversats i mal gestionats. Sí, sí, perquè crec que el país, després de molts anys i per moltes generacions d'avantpassats que han tingut, que han patit diferents històries, és hora de que tirem endavant nosaltres sols i que realment puguem tenir el futur que nosaltres desitgem. Per alguns aquesta ha estat la seva primera votació, ja que també poden votar les persones de 16 i 17 anys. D'altres, fins i tot, han viatjat expressament des de fora de Catalunya per participar en una jornada com la d'avui. Perquè bueno, m'interessa pel meu futur que Catalunya sigui independent i també perquè conec tota la història i trobo que és just. Perquè jo crec que tothom que vulgui pot votar. Mentre tingui una edat mínima, en aquest cas són 16, doncs cap problema, penso. Jo em vaig mudar gairebé fa un any a Suècia perquè el meu xicot és suec. I bueno, he vingut aquí perquè el vot estigui aquí. Doncs jo visc a Milà, a Itàlia, fa temps que visc allà, però aquest dia no me'l volia perdre i he vingut per tota la família que anem a votar junts. El secretari general de Convergència Democràtica de Catalunya, Josep Rull, ha votat passades les 10 del matí al Montserrat Roig. En el mateix col·legi electoral ha votat el portaveu municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Manel Pérez. La presidenta de Convergència i Unió, Mariona Vigués, ha exercit el seu dret a vot a l'IE Santa Eulàlia. De moment no s'ha hagut de lamentar cap incidència i tot i els moviments de la Fiscalia en les darreres hores, els voluntaris del 9-N es mostren tranquils. En principi, si hi ha qualsevol cosa, nosaltres no posem cap oposició, vull dir, complirem la llei i això sí, trucarem a incidències per notificar, que és la consigna que tenim. Estem realment, primer una mica col·lapsats de la quantitat de gent que ha vingut, entusiasmats per la quantitat de voluntaris que han vingut i que hem hagut de dir que preníem nota del seu mòbil perquè ja els trucaríem. Els col·legis electorals han restat oberts fins a les 8 del vespre quan ha començat el recompte de vots. Els voluntaris han estat uns dels grans protagonistes de la consulta. Després d'11 hores de votació, a les 8 del vespre han tancat els punts dels col·legis i ha començat el recompte. Els voluntaris de les meses no han amagat el cansanci de tota la jornada que han qualificat d'exemplar. Més de 50.000 terrassencs han votat el procés participatiu del 9-N d'aquest diumenge. Durant tot el dia ha estat un anar i venir constant de gent en els 12 col·legis electorals oberts a la ciutat, principalment a l'Institut de Terrassa i l'Institut Montserrat Roig, els dos centres que han rebut més afluència. Fins a la 1 del migdia havien exercit el seu dret a vot 28.333 persones i fins a les 6 de la tarda havien passat per les urnes gairebé 50.000 persones. Després d'11 hores de votació ha començat el recompte. Pels voluntaris la jornada ha estat exemplar. No parar només a l'hora de dinar, però ha sigut continu i la constitució de taules al principi i estem cansadíssims tots. Però ha sigut molt satisfactori i exitós i jo considero que ha anat molt bé. Tot i la votació d'aquest diumenge, es permetrà el vot posterior durant els 15 dies següents a les seus de les delegacions territorials del govern. L'únic cinema que queda al centre es modernitza. Avui han començat les obres de digitalització de les dues sales del Cinema Catalunya que permetran oferir més pel·lícules i millorar-ne la qualitat. El Cinema Catalunya fa aquesta setmana un pas indispensable per la seva supervivència, la digitalització de les seves dues sales. Aquests canvis permetran posar al dia l'únic cinema comercial que queda al centre de la ciutat, alhora que faran possible la projecció d'un ventall molt més ampli de pel·lícules i millorar-ne la qualitat, tant de la imatge com del so. I és que els canvis tecnològics que s'han produït en els darrers anys en el sector de l'audiovisual i la irrupció del cinema digital fan pràcticament inviable la continuïtat de les projeccions en 35 mil·límetres. La majoria de distribuïdores treballen ja amb còpies en format digital DCP i això ha provocat que l'antic format analògic s'estigui convertint en residual. De la sala del carrer Sant Pere desapareixeran, doncs, les antigues bobines de cel·luloide tan vinculades al cinema més clàssic per donar pas a nous projectors digitals, en el que representa una aposta de l'Ajuntament de Terrassa, propietari del cinema des de l'any 99, per recuperar la competitivitat perduda i mantenir aquesta oferta cultural a la ciutat. Per compartir les millores que s'estan fent al Cinema Catalunya amb la ciutadania i commemorar l'inici d'aquesta nova etapa, el proper divendres 14 de novembre a 3:15 de vespre es farà una projecció especial i gratuïta de la pel·lícula Cinema Paradiso,
Paradiso, de Giuseppe Tornatore, que fa 25 anys. Aprofitant la digitalització de les sales, el Cinema Catalunya posa en marxa una novetat. Reservarà les sessions dels divendres a les 10 de la nit per projectar pel·lícules en versió original. La Fira d'Entitats de Salut ha fet visible aquest dissabte a la plaça Vella les tasques de les associacions que treballen en aquest sector. La iniciativa va néixer arran de constituir la taula d'entitats de salut i ha plegat 27 parades. Prop d'una trentena d'entitats s'han reunit aquest dissabte a la plaça Vella a la Fira de la Salut. L'objectiu, fer visible les tasques que duen a terme durant l'any a la ciutat les associacions relacionades amb aquest sector. La iniciativa va néixer arrel de constituir la taula d'entitats de salut i finalment han estat representades per 27 parades a peu de carrer. Entre elles, Avant, Creu Roja, Oncolliga, Associació de Diabètics de Catalunya, Alcohòlics Anònims, Histiocitosi, Asperger, Sant Filippo o la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública. Com explica la regidora de Salut, Josefina Soler, sobretot s'ha volgut potenciar la visibilitat de les entitats més petites, les que encara no estan consolidades a la ciutat. Hi ha moltes entitats que, o bé per malalties minoritàries, malalties vinculades pues, als dèficits d'atenció, pues, no, treballaven molt sols. I el que hem volgut és sumar recursos, fer visible la societat i que pugui veure la ciutadania la tasca que porten endavant. També s'ha pogut gaudir de tallers, animació infantil, cultura popular, actuacions musicals o exhibicions de ball. La intenció és consolidar la fira al calendari local. La temporada excepcional de bolets s'ha fet evident a la novena Fira del Bolet, que s'ha fet a Sant Pere. S'hi han fet tallers per als més petits i s'ha elaborat una recepta de cuina amb bolets, a més d'altres activitats. Els bolets han estat els grans protagonistes d'aquest dissabte al barri de Sant Pere, que per nou any consecutiu ha acollit la Fira del Bolet. Tot i el temps inestable, a primera hora del matí, un gran volum de persones s'ha acostat fins al Mercat del Triomf, on s'han concentrat un ampli ventall de parades de venda de bolets i productes relacionats. Un any més, un gran èxit que ha servit per dinamitzar el barri i la zona comercial de Sant Pere. Ho fem mitjançant un producte que agrada molt a la gent, com és el bolet. És un producte que potser no som una ciutat boletaire com altres, però sí que és cert que tenim al mercat, tenim molta botiga d'alimentació, llavors tenim molt de bolet i a part tenim Sant Llorenç aquí al costat, que també és un lloc de bolets. Som de la Torre d'Oristà i venim aquí cada any a la Fira dels Bolets, a veure si podem servir una mica els clients que tenim aquí cada any. Venim de Berga, tenim empresa, a més de bolet fresc, ens dediquem a fer elaborats amb productes sempre deshidratat, tenim assecatge de bolets. Ara està animadet, a primera hora estava una mica fluix. Potser és pel dia, que està una mica deslluït, però bé, va bé. El micòleg Daniel Siscard, que ha portat una àmplia mostra de bolets en fresc tòxics i comestibles, ha explicat que aquesta ha estat una de les millors temporades dels darrers anys. Ha anat molt bé fins ara, ha estat una temporada excepcional, perquè va començar a sortir bolets ja al juliol, i les pluges i les temperatures van acompanyar fins ara. Aquesta última setmana es va fer una gran ventada i els bolets l'última setmana han anat molt de baixa, ha començat el fred i ara comença muntanya a anar de baixa. Aquí baix, a terra baixa, encara hi ha marge i sortiran bolets, segur. La fira també ha comptat amb tallers gastronòmics pels més petits, on s'ha ensenyat a elaborar una recepta de cuina amb bolets. La jornada ha estat amenitzada amb una cercavila pels carrers del voltant del Mercat del Triomf amb la papallona de Sant Pere. El districte 2 ha acollit aquest dissabte la celebració del Tomba Castanya, la Fira de Tardor, impulsada per l'Associació de Comerciants de Can Anglada. Els comerços del barri han sortit al carrer per oferir un any més els seus productes. Les parades s'han instal·lat a l'Avinguda de Barcelona. També s'ha pogut gaudir d'activitats per a infants i actuacions musicals. La regidora del districte 2, Lluïsa Melgares, i el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, han assistit al Tomba Castanya. Fem una pausa ara per la publicitat i a continuació els esports. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil.
Maxon, sigues tu mateix. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia E. Garnet. Pare Llaurador, 67. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. L'Atlètic va confirmar ahir la seva recuperació a la Lliga. Després de l'empat contra el Polo i la victòria amb el Club de Campo, els de Roger Pallarols van aconseguir un triomf de prestigi al derbi davant de la Gara. Els groquinegres, molt més resolutius en atac, van vèncer per 0-3 al Pla del Bonaire. L'Atlètic s'ha emportat aquest diumenge el primer clàssic de la Lliga. I ho ha fet, a més, al camp del Club Egara, a qui ha derrotat per un contundent 0-3. Així doncs, els de Roger Pallarols treuen molt bona nota al seu especial Tourmalet, ja que han tret 5 dels 6 punts possibles en els seus enfrontaments amb Polo, Club de Campo i Egara. El conjunt de Patricio Quinan s'ha apropat en perill a la porteria visitant en els primers minuts, però ha estat l'Atlètic el més encertat en atac. Als 9 minuts, una centrada de Marc Sallés l'ha punxat Joan Tarrés per fer el 0-1. Arran del gol, els de Can Sales s'han fet amb les regnes del derbi i des del punt de penal han pogut fer el segon. Lluís Mercader i Ramon Romeu també han tingut l'opció de l'empat. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans, un resultat però que no ha agradat a la plantilla de l'Egara, molt molesta amb els àrbitres. A la represa, l'Atlètic no ha pogut comptar amb Jordi Carrera, que ha rebut un cop al cap i s'ha hagut de retirar. Tot i això, els groc-i-negres han continuat atacant. Una rematada de Sallés ha anat al pal i el refús posterior l'ha aprofitat Ignasi Guerrero, que ha posat a prova Quico Cortés. Per part de l'Egara, Eduard Bosch, amb un xut de revés, ha tingut l'opció d'equilibrar el partit. Però del possible 1-1 s'ha passat al 0-2 en els darrers minuts del tercer quart. Després d'una doble rematada de Marc Voltó i Frank Di Mercurio, els àrbitres han assenyalat un estroc molt protestat pels ratllats. Sallés ha fet pujar el segon per l'Atlètic. La cirereta ha arribat en el darrer període amb un gran gol de Gaspar Baumgarten. Em costa recordar situacions clares d'ells d'atac, era més boles centrades i a veure què passa, que no pas amb situacions de generar dinàmiques, no? Hem defensat molt bé, una vegada més respecte al que vinc dient les últimes setmanes, més que amb el resultat em quedo amb la imatge de l'equip i el caràcter i l'ambició. És a dir, és un grup que venia de... No hem de perdre la vista que veníem de quedar fora del Cau 16, que qualsevol potser no, però molts equips haguessin sigut una garrotada i que hagués trencat l'equip i que haguessin aparegut les crítiques. L'equip ha sigut fort, ha treballat més que mai, té ambició i sabem que aquest any un objectiu ha de ser guanyar algun títol. L'Atlètic és segon amb 10 punts, a un del Polo, mentre que l'Egara baixa a la quarta posició amb 8. I en l'altre derbi d'hoquei herba, en aquest cas en categoria femenina, mateix resultat 0-3, però aquest cop els dos punts van viatjar cap al Pla del Bonaire. Una omnipresent Glòria Comerma va liderar la Gara en el seu partit contra l'Atlètic. El Club Egara ha guanyat per 0-3 el derbi femení contra l'Atlètic disputat aquest diumenge a Can Sales. Glòria Comerma ha estat la gran protagonista del partit, ja que ha estat l'autora dels 3 gols. De fet, l'equip d'Adrian Locke ha estat molt superior i referma la seva línia ascendent de les últimes jornades. Comerma ha inaugurat el marcador als 8 minuts amb un xut creuat. La jugadora de la Gara n'ha pogut fer algun més, però ho ha impedit la portera de l'Atlètic, Txell Grau, i la falta de punteria. El domini visitant era cada cop més evident i el 0-2 ha arribat en el segon quart amb un penal corner transformat per Comerma. L'Atlètic només ha pogut rematar en jugades de penal. La sentència de la Gara ha arribat als 5 minuts de la represa amb un altre fort xut de la jugadora ratllada. Només en la recta final l'Atlètic s'ha apropat en perill, però en cap moment ha donat símptomes de capgirar la situació. L'equip no s'ha pogut reaccionar com si alguns altres partits que han començat malament per saber reaccionar avui, doncs no ha sigut el cas, no ha sigut el cas. I més jugant a casa contra el derbi contra el gran rival, doncs
doncs fa que sigui el resultat sigui no només el 3-0, sinó molt dolent en el sentit de que no hem tingut opció en cap moment en el partit. La sensació de buscar o de més agressivitat l'ha donat l'Egara i no pas nosaltres. I això és una cosa que ens ha de fer reflexionar a tots. Estoy muy contento, yo creo que dominamos la posesión, proponemos todo el juego nosotros. Y si faltaba fue algún gol más, que tuvimos dos o tres ocasiones bastante claras más, que entre el penalti alguno más también, pero realmente estoy contento, creo que hemos juntado un poquito la parte de posesión y la parte de la presión y hemos juntado los dos y la concentración defensiva en todos los partidos y son cosas que igual siempre en cada partido nos ha faltado una cosa u otra y hoy ha salido bien, estoy contento. Amb aquest triomf, l'Egara ocupa la cinquena posició amb 6 punts. L'Atlètic és penúltim amb només 2. Més coses, el Terrassa s'ha recuperat bé de l'ensopegada contra el Figueres de fa una setmana i aquest diumenge ha tornat al camí de la victòria. Els de David Pirri han guanyat 1-2 al camp del Cué al Castelldefels i torna a col·locar-se a un punt dels jocs de play-off d'ascens. Els agarencs han hagut de remuntar el gol matiner de l'exterracista Cervantes als 2 minuts. Batanero, amb un gran gol de falta, que no està enregistrat en aquestes imatges, ha empatat als 20 minuts, i Carles Montoro, als 5 minuts del segon temps, ha fet l'1-2, tot i que només els podem oferir la celebració del gol del triomf. En temps afegit, el Castelldefels ha disposat d'un lliure indirecte dins l'àrea per empatar el partit. El Terrassa, que ocupa la sisena posició amb 20 punts, rep diumenge el segon classificat, el Masnou. David Pirri analitzava la victòria al final del partit. Se encuentran ellos con la primera ocasión, el primer error que tenemos nosotros y lo consiguen en hacer gol. Al partir de ahí nosotros tenemos que arriesgar mucho más, que ir a por el partido muchísimo más y ellos se lo aprovechan todos con balones largos, con balones en profundidad en el que nosotros hemos sufrido. Luego el segundo tiempo pues el descanso te da para corregir cosas, para hablar con ellos, sensaciones y evidentemente que ellos también han salido a por el partido, han creído muchísimo más y le hemos dado de la vuelta, ¿no? Parlem de la jornada de waterpolo. Victòria per l'equip masculí del Club Natació Terrassa, que continua conservant el primer lloc en solitari a la classificació. Els de Daninar visitaven el Navarra. Van patir al principi, però en el segon temps van sentenciar ràpidament. El resultat final va ser de 9-15. El Club Natació Terrassa ha sabut defensar el lideratge a la divisió d'honor masculina de waterpolo després de guanyar 9-15 a la piscina del Navarra en la sisena jornada de Lliga. Un partit on els de Dani Nart han anat de menys a més, ja que el seu rival només ha oposat resistència en el primer i segon quart. Els gols del neozelandès Matthew Small i de Jaume Arriazu han fet que els agarencs anessin per darrere del marcador. Però a partir del 4-3, a l'inici del segon període, el Natació ha tret els galons i ha dominat completament el partit. Un parcial 2-4 donava un avantatge de 2 gols al descans. A la represa no hi ha hagut color, tot i que en els primers minuts el Navarra ha tingut opcions d'empatar. En defensa, els terrassencs han anul·lat l'atac local, mentre que l'aportació ofensiva ha estat repartida en diferents jugadors. Sergi Mora, amb 5 dianes, ha estat el màxim realitzador del partit. El Club Natació Terrassa continua al capdavant de la classificació amb 16 punts, un més que l'Atlètic Barceloneta. El Sant Andreu serà el seu proper rival a l'àrea olímpica. El partit es jugarà el proper 22 de novembre. No va córrer la mateixa sort l'equip femení de Natació Terrassa, que va perdre per la mínima 6-7 davant del Mediterrani. Les de Xavi Pérez van tenir contra les cordes el segon classificat, però al final les barcelonines es van emportar el triomf. És la tercera derrota consecutiva de les agarenques. El Club Natació Terrassa ha sumat la tercera derrota consecutiva a la divisió d'honor femenina de waterpolo després de perdre per 6-7 amb el Mediterrani. A diferència d'altres partits, el conjunt de Xavi Pérez ha ofert una molt bona imatge contra el segon classificat i un dels equips que estarà al play-off pel títol a final de temporada. L'altra bona notícia ha estat el retorn d'Anna Copado a la porteria garenca, superada ja la seva lesió. El Natació ha fet un partit molt seriós, sobretot en l'aspecte defensiu. Tot i que el Mediterrani s'ha avançat en el marcador, els gols de Gemma Gutés i Raquel Roldán han fet que l'equilibri fos màxim en els primers 8 minuts. Després de l'empat a 3, un gol de penal de Gutés i un altre d'Alba Sánchez han permès a les agarenques marxar al descans amb un gol d'avantatge, 5-4. A la represa, però, l'equip de Pérez no ha trobat la mateixa fluïdesa en atac i no ha aconseguit anotar fins a l'últim quart per empatar a 6 mitjançant Gutés. Laura Vicente, autora de 3 gols en aquest partit, ha acabat donant la victòria al Mediterrani. Tot i la derrota, el tècnic del Natació estava satisfet pel rendiment del seu equip. Hem fet un gran partit, el millor
dels quatre que portem de la temporada. Les sensacions del partit són molt bones, el nivell de joc ha estat molt bo, la intensitat que hem mantingut en total les quatre parts ha estat excel·lent, i llàstima que se'ns escapi com a mínim un punt, perquè hem fet un gran partit, el que passa que marxem amb la derrota aquesta, que és trista, però que en el fons dius les sensacions de l'equip, de com ha jugat, són molt positives. El Club Natació Terrassa és setè amb 3 punts, però cada vegada s'estrenyen més les posicions a la part baixa de la taula. Rubí, Natació, Dos Hermanes i Concepción estan empatats a la classificació. Dissabte les agarenques visiten el líder, el Club Natació Sabadell. Una exposició Amics de les Arts commemora els 100 anys d'atletisme a la ciutat. També serveix per homenatjar totes aquelles persones que han impulsat aquest esport a Terrassa. Ha estat coordinada per la Comissió del Centenari d'Atletisme a Terrassa i es podrà visitar fins al 27 de novembre. Un repàs als 100 anys de l'arribada de l'atletisme a Terrassa. Així es commemora la fita en una exposició amb més de 400 fotografies i documents a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La compra d'un disc per part d'uns socis del Terrassa Futbol Club i la disputa de la cursa de Sant Llorenç a finals del 1914 són les dues fites documentades que corroboren l'inici de la pràctica d'aquest esport a la ciutat. Unes sabates de l'any 1927 són la joia de la corona d'una exposició que permet fer un viatge en el temps i veure com ha evolucionat el material esportiu, les instal·lacions i la preparació dels atletes. Això no s'hagués pogut fer sense la col·laboració de moltes persones que han fet arribar aquestes fotografies, que ens han fet arribar també determinada informació, que ens ha permès omplir tot aquest espai central on hi ha material i hi ha butlletins, hi ha cartells, hi ha medalles. Hi ha tota una sèrie de material molt important per veure l'evolució d'aquests 100 anys de l'atletisme a Terrassa. Terrassa és una de les ciutats, sovint estem convençuts que és la primera ciutat, la ciutat que té més olímpics del món, i no ho és per casualitat. Mirant enrere, veient la trajectòria d'una ciutat que s'ha anat fent de l'esport un dels pilars centrals de la seva identitat i de l'activitat ciutadana. L'exposició també serveix per homenatjar a totes aquelles persones que han impulsat aquest esport a la ciutat. Ha estat coordinada per la Comissió del Centenari de l'Atletisme a Terrassa i es podrà visitar fins al dia 27 de novembre. Doncs Marta, com pots veure, una mostra, jo crec que per veure, sobretot per conèixer una miqueta aquest esport i sobretot qui es va iniciar a Terrassa, qui va promoure una miqueta l'atletisme a Terrassa. Tenim una sèrie de clubs aquí a Terrassa, però clar, remuntant-se fins als orígens, i aquí hi ha una mostra maca per a l'Amics de les Arts fins al 27 de novembre. I tant que sí, moltes gràcies, Joan. Vinga. Els professors Albert Julià i Dani Garcia han presentat aquest divendres a l'Auditori Municipal el seu darrer disc enregistrat precisament en aquest mateix lloc. Es tracta d'un treball que retroba els intèrprets amb els mateixos interessos que els van moure en els seus inicis com a grup. Albert Julià al saxofon i Daniel Garcia al piano tenen 15 anys d'experiència com a duet estable. Els dos músics agarencs han presentat en concert aquest nou treball davant d'un públic molt atent a l'Auditori Municipal. Amb imatges del concert ens acomiadem. Ja saben que poden seguir l'actualitat a les xarxes socials de la casa, Twitter i Facebook, al terrassadigital.cat i a la Ràdio Municipal de Terrassa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit.